benvingudes a l'esmorzar! Aquest programa va néixer el 2021 perquè tant el Marc com a mi ens encanta menjar i ens encanta escoltar els discos sencers. És per això que cada programa que fem dura el que dura el disc. Avui seran aproximadament uns 37 minuts, que és el que dura Aril, el darrer disc del Petit de Calaril. Hola, Joan, com estàs i què esmorzes? Doncs mira, normalment esmorzo pa amb oli i xocolata i fruits secs també. És lo habitual, del dia a dia. Sí. I cafè. Cafè cafeïnat. Cafè cafeïnat, sí. Vale. És que jo ho he deixat ara. Cafè. Vale. I sí, normalment és això, des de fa molts anys ja. I dies especials, tens alguna altra cosa o no? Els diumenges al matí anem a comprar uns croissants molt bons. Oh! A més, ja hi va la quitxalla a buscar-los. Ah, sí, això és molt guai. Llavors ja t'evites lo complicat que és... Ja sents una porta que es tanca, saps? I dius, bé. Uau! I què tal aquest pa? A veure, agradant? fa molt bona pinta. M'agrada molt... Es veu que és un pa artesà. N'hi ha un parell que l'he torrat i un parell que no els he torrats. Per veure fermentació lenta, què et venia de gust. Llavors, no sé, els he torrat a casa. Hòstia, ara us faré voleu un pa amb oli que us faci? Vale. Ara us faré... Sisplau. Joder, no, molt currat, Moltes gràcies. Xocolata al 95, molt bé. He escollit bé, tenia dubtes de quin percentatge volies, perquè m'ha dit fosc, però clar, aquí hi ha... És la del 85, no? 85, sí. Perfecte. Sí? Perquè 95 a mi em costa. I dic, si sobra una mica i potser me l'emporto a casa, doncs que me'l pugui menjar. No sobrarà res. Avellana molt bona. Tarragona, molt bé. Perfecte, 10 Tot de molt bé, 10. moltes gràcies. Això m'agrada molt, aquest format que no saps ben bé si és flors de bac o... Oli. L'oli alguna està... droga estranya. Oli. És perquè sigui interessant, saps? No, ho és. I perquè ens hi càpiga la capsa per deixar-ho a BTV. Hòstia, o és com de restaurant de... De bona cosa. Exacte. Molt bé, moltes gràcies 10 de 10 per com aquest convidar-me a disc. esmorzar. Com aquest disc, 100%. Entrem ja amb Aril. Jo et volia dir que, per sort o per desgràcia, sempre els 30 segons del disc, sempre els primers són els que més impacten a tothom, perquè és el primer que escoltes, i en aquest cas per mi és un encert, vull dir, em va encantar, i volia preguntar si va costar molt prendre la decisió de començar així el disc, o va ser una decisió bastant fàcil. Perquè són 30 segons de pura guitarra. Ja. És una cosa que... És un disc molt de guitarres, sí. Llavors això hagués pogut passar amb alguna altra cançó, però tenia la sensació que aquesta era com bastant d'obertura, i... Sí, hi ha hagut cops que ha sigut més trencaclosques, com arrencar un disc, però aquest cop no va ser tan així. Potser teníem més dubtes a la quarta, a la cinquena cançó, però les 3 primeres crec que es van dibuixar de seguida. I sí, no va costar molt de decidir-ho. És veritat que té tota la aura d'opening. 100%. Aquesta cançó podria ser el començament d'una pel·li o d'una sèrie, no? Sí. Típic, el protagonista es desperta i... Sí, va anar així, mira. No sé, ens va agradar aquesta manera de començar-lo. I sí que sonarà ridícul una mica, però et sembla arriscat començar amb 30 segons de guitarra ara mateix amb com la gent té el servei TikTok? Me la rebufa. Ja. Ara ja tot m'és igual aquest tema a mi. Saps? No, és que jo no penso en això. Ja. Intento no pensar en això sí. I crec que ens en sortim prou de no pensar-hi gaire. Però no, jo intento fer la música que a mi m'agrada fer i presentar-la de la manera que sento que em representa, no? I, no sé, hi ha allò de les estratègies i de... No sé, crec que em cau lluny a mi això, no? Tampoc no crec que vengués més discos si hi passés molt temps. O potser sí, però no sé, tampoc m'interessa. Jo estic d'acord amb tu, que això del màrqueting, bueno... Un temazo, que ara em fot una mandra començar a parlar-ne, així que, Carlota, pregunta sobre el disc. Abans que dèiem sobre la Rosalia, no? Que ara està en pleno... Sí. Vull dir que jo crec que per artistes així sí que és... Té sentit. Té sentit, però tampoc abstreu de l'obra, al final. No? Vull dir que és algo que és important, al final, tu quan fas música o fas pa o fas qualsevol cosa, el que importa què és? És allò, no? Sí. És que si tu fas una queixalada d'aquell pa, el pa no sigui bonic, sinó que tingui un sabor, que tingui un caràcter, no? Per mi la música és exactament el mateix. Total. Trobar aquest punt. Sí. 100%. Et robaré una pregunta, Marc, perquè la cançó, aquesta que escoltem, no, la primera del disc, es diu Jo ja no sóc qui era. Llavors ens preguntàvem, no? Qui eres i què ha canviat? Bueno, canvia tot i no canvia res, no? És com...
tinc aquesta sensació de que hi ha una cosa dins de les persones, no? Que és com que està allà sempre i que et manté com amb tu mateix, no? Aquest diàleg intern que tots tenim amb nosaltres mateixos. I després alhora hi ha com tot el que està passant al teu voltant, que això és el que està canviant sempre, i et fa ser diferent d'alguna manera. I és com aquesta pregunta sense resposta de dir, hosti, no sóc qui era, però en el fons hi ha alguna cosa que encara em connecta amb la mateixa persona que jo podia parlar quan jo tenia 6 anys o quan en tenia 18. És que és el que jo pensava quan escoltava i feia aquesta reflexió, és que jo penso a vegades que canvia més tot al voltant, tot el context que no jo. O sigui, jo realment penso quan tenia 10 anys, òbviament és una mica ridícul, o sigui, és una mica exagerat, però no he canviat tant com penso, com veig o visc les coses. O sigui... Sí, aquí està la clau per mi d'això, que és com realment quan ets petit, que ets molt pur, no? Tens ja unes reflexions amb tu mateix que no canvien tant al llarg de la vida. Total. És com que es modulen per lo que va passant, Total. Però tens una connexió encara amb la teva ànima, suposo que deu ser, no? No sé què hi ha dins, però pot ser l'ànima. L'energia com més pura, no? Allò amb el que vens al món. Jo crec com la consciència. Jo sí que crec que he canviat molt i que no sóc la mateixa persona. Però per dintre, o sigui... Sí, molt, sí. O sigui, la meva manera de viure, de sentir, i menys mal. Perquè jo tenia una relació, jo crec que, no sé, potser per haver estat educada com una dona, no sé, aquí igual m'estic tirant un triple, però jo tenia una relació amb la vida i amb el meu context molt diferent que gràcies a Déu he anat com aprenent a modular, però sí que estic d'acord que hi ha una part de consciència, no? De la consciència d'un mateix, que això és com que es manté. Va per sobre de jo crec que el que canvia és com et relaciones amb això, però la consciència. Sí. Uau, filosofia de sobte. Tu, Marc, tenies una pregunta de filosofia. Sí, que a una entrevista vaig llegir que deies que Aril s'havia de llegir com si un profe de filo t'ho estigués dient, no? I llavors una mica d'on va sortir la idea del títol, que realment és un títol bastant guai, d'alguna manera per mi és com si ressignifiques el teu propi projecte perquè utilitzes el nom, llavors d'on va sortir aquest títol? Va sortir de la carpeta de l'ordenador on vaig posar les demos, les primeres cançons que vaig fer, després de feia temps que no feia cançons, i com que tenia diverses carpetes, que una era Aril no sé què, Aril 3, Aril... I aquella la vaig fer i vaig fotre 3 Arils, dic, així sé que és l'última aquesta. I després, quan va arribar el moment de posar títol al disc, estava allà buscant frases i frases en les cançons, no? Que normalment hi ha pistes allà, i no trobava cap títol que digués, hòstia, és aquest. I de sobte vaig veure la carpeta i dic, hòstia, potser ja estava bé, aquest Aril. I així va ser. I en el fons sí que té un punt com d'autoafirmació no sé, que és un disc molt Aril en el fons. I tampoc teníem ganes de defugir. Que sembla que quan has fet molts discos t'has de reinventar i és interessant a nivell artístic buscar nous reptes i intentar sorprendre't a tu mateix i ser creatiu, però també és guai ser fidel a una manera de fer que per mi és el que representa l'Aril. Més enllà d'una estètica és com una manera de fer. I no sé, em va semblar que era un bon tancament de cicle, de cercle, com li vulguis dir. Sí, mola molt reinventar-se, però crec que també mola molt poder fer el mateix sense sonar repetitiu. Exacte. Que això li passa a molta gent i és un avorriment. I amb aquest disc a mi em passa, vull dir, amb aquest disc he reconnectat molt amb el teu projecte, tot i que és això, fa 4 anys que no tenies música, i llavors a mi fa por del pal, hòstia, un projecte que t'agrada tant i saber què passarà ara, i realment sent el mateix, a mi m'ha encantat, vull dir, crec que realment si és el que volies, pues que guai, gràcies. No sé mai el que vull quan faig música i de vegades penso, no sé si té cap sentit fer-ne, però bueno, un comentari com aquest sempre ajuda, o sigui que moltes gràcies. Em tranquil·litza, perquè jo tampoc mai sé què vull fer. Crec que és un tema vital, quasi, que ens passa a tots, no? Cap on anar? Sí, jo et volia preguntar si ho has viscut a estones com una pressió, aquesta cosa d'haver-se de reinventar. No, et puc dir que potser alguna època ho ha sigut, però ara no. Jo crec que el tema de fer aquella pausa tan gran i que la gent ningú estava esperant res, i fer el disc sense anunciar, i no vaig sentir aquesta pressió. O sigui, molts cops sento la pressió cap a mi mateix,
si seré capaç de fer-ho, si seré capaç de fer cançons encara, si seré capaç de fer cançons que m'agradin més de les que ja he fet. Aquesta pressió és potser la que menys, o la que més noto. Una pressió externa no. No tant cap a com ho rebrà la gent. No, perquè això també és una cosa que s'ha après amb els anys, que és incontrolable, dos, és poc significativa també. Vull dir que hi ha cançons que tu creus molt i no agraden, discos que tu penses que funcionaran i no funcionen, i al final és una cosa que es va a part. És millor tirar. És com que l'altre dia ho parlàvem amb un altre músic, aquesta pulsió d'anar-hi, saps? Tirar. Com vosaltres fent aquest programa, no? Qui us ho demana? No, ningú. Feu perquè voleu. Hi ha un moment que tu es creus i és com una cosa molt mística, saps? És molt ben parit, creure en una cosa i fer-la. Però alhora jo crec que és fàcil tenir moments on perds el sentit. Totalment. I en aquests moments és molt important parar. Jo crec que aquí has sigut molt savi i jo t'admiro molt per això. Bueno, no ho sé, però vull dir que sí que està bé parar, però mentre jo vaig parar no vaig pensar en cap moment no faré mai més cap disc. Ja. Això t'ho volia preguntar. Tenia claríssim que faria un altre disc. En cap moment vas dir no faré música, no? Això no era No, perquè jo tinc una missió. Sí. I és aquesta missió, la meva missió és fer música, fer cançons, fer directes i... Llavors penso ara, què faré el pròxim, què serà el pròxim? Potser no és un disc del Petit de Galeril, però en cap cas és no fer res de música. És com que jo tinc aquesta missió i necessito... És que és el que més m'agrada. I com vas saber que era el moment de tornar-hi? Va venir un moment de clic o va ser una cosa... Sí, va ser un clic, jo crec que hi havia com va ser un clic de 4 cançons. Val. Quan vaig superar la quarta vaig dir... Ja està passant alguna cosa. Jo necessito fer alguna cosa ja amb això. I llavors va començar una etapa que va ser molt llarga de reunir-se amb la banda. Perquè nosaltres vam parar de tocar, per això va significar parar de veure'ns bastant. Clar. O sigui que ens estimem i ens estimàvem molt, però la nostra relació de tocar cada cap de setmana a no tocar durant 3 anys, hòstia, et distancia d'una manera. I també tothom tenia altres projectes i va ser com uns mesos d'anar un a un, anar rascant fins trobar un encaix que tothom es trobés còmode en dir, vale, anem a fer un disc i el farem així i el presentarem així. I una mica tot el que estem fent ara és a causa d'aquests mesos de com parlar-ho molt, de com volíem fer-ho, com ho imaginàvem i com ens volíem, no sé, com ens volíem presentar o com ho volíem fer. I era una forma més pràctica per nosaltres que no pas comercialment eficaç. Totalment. Això ja t'ho puc dir. Hi ha poquetes coses comercialment eficaces, també. Sí, no, cap. Vale. Vols? Dale. Vinga, li foto, doncs. Vale, ara que parlaves d'aquesta part, no?, de reunir-se amb la banda, jo em pregunto molt quin ha estat l'entramat del procés, perquè tu dius que tu compons a guitarra, no? Guitarra i veu a casa, entenc que sol, no? Sí. I tinc molta curiositat en quin moment realment entra la banda, quin pes creatiu hi tenen, perquè per com parles d'ells sembla que molt, però al final les cançons són teves. Llavors, vull saber... Funciona així. Jo normalment... funciona així en aquest disc. Cada disc ha tingut la seva pròpia vida, però aquest disc jo vaig fer les cançons, la lletra, pensant molt en ells ja, i llavors vam començar a assajar abans de gravar, bastants mesos abans, rotllo... Si el disc el vam gravar al gener i vam començar a assajar, potser vam fer un assaig ja al juny i després ja a partir del setembre els vam fer com bastant... Intensiu. Sí, quasi cada setmana, que és una cosa que no havíem fet mai així. En plan que tothom... Jo tenia una cosa que vam decidir quan vam començar a pensar que faríem el disc, és que el volíem gravar tocant tots alhora, que és una cosa que tampoc l'havíem fet mai tan així. Com ho fas directe, no?, per entendre? Sí, bueno, sí, simplement que tothom havia de conèixer la cançó i els arranjaments els havia de decidir abans de... Clar. No en plan, bueno, això ja després ja veurem, sinó que tothom s'havia de mullar una mica. I ens semblava una manera molt excitant de fer-ho i que era algo que no existia del grup encara, aquesta manera de capturar-ho. I per això vam començar a assajar i per això per mi tenen molt pes, perquè cadascú
ha portat allà el que creia que havia de portar per aquella cançó. Vol dir que jo potser hi he ficat la lletra i la melodia i la guitarra, però després cadascú hi ha posat dins del seu instrument doncs, tota la seva imaginació, el seu imaginari, la seva creativitat en aquell aspecte, no? Perquè, per exemple, tu quan parles amb l'Ildefons li dius, m'imagino un beat d'aquest rotllo, o li dius, Ildu, no, tira. Feel free. Un que ens coneixem molt Clar. entre els quatre, bueno, entre els 5 quan hi havia l'Artur i ara sense l'Artur els 4, i és com... No hem de parlar gaire, hem de tocar. I llavors després hi ha coses que ens agraden més, gravàvem els assajos, llavors ens els escoltàvem. Jo tenia la sensació que cada cop que sortíem d'un assaig que les cançons eren molt dolentes, i ells em deien, no, que estan bé, cosa que m'animava. Ens escrivíem mails i anàvem construint així a poc, saps? Llavors hi va haver algun dia que em vaig posar com 2 o 3 cançons i em vaig emocionar, saps? Vaig dir, hòstia, que sí que molen, és guai, això és guai aquest camí. I hem de capturar això, saps? I llavors va ser com... Vam començar a posar ja dates, que és algo que abans ho fèiem al revés, posàvem les dates, després feia les cançons i després quan érem a l'estudi les construïem, però aquest cop va ser com un procés més llarg i crec que és guai. Just ara sortirà un documental de tota la gravació. Sí? Que guai. Sí. S'estrenarà en breus. Visca! El mànager va dir que això és cafè per cafeteros, eh? Sí. Vol dir, en plan... bueno, ja sabeu... Sí. Una mica com aquest podcast, també et diré. T'ha d'agradar... Jo crec que aquest podcast se l'escolten... Sí, és el nostre rotllo. Els que ens agrada entrar a l'estudi de gravació. Però es veu això, com estem tocant, com les tomes que estem tocant són les que hi ha al disc, vull dir que és guai, és que el que sents és el que hi ha. Qui l'ha fet, el documental? En Marc Cuscó, clar, que és el nostre... No podies una altra persona. Exacte. Aviam, jo ho anava a preguntar, l'ha fet el Marc? Però imagina't que em dius, no, l'ha fet. Bueno, l'ha rodat en Marc Cuscó i l'ha muntat en Marc Roca, que és un altre Marc estimat nostre i que sí, són els nostres gurus audiovisuals, els de fa anys. Que guai. Perquè una cosa, Joan, tu no tens com molt clitxada la sensació de quan has fet una cançó bona, rotllo, no ben bé? No l'he detectat mai. Vale. Mai. A cap disc he detectat una mica la cançó que serà com més... que agradarà més. Normalment sempre jo i tots ens hem equivocat. El clar exemple va ser amb el disc Triangular, que nosaltres ens pensàvem que el single seria tot el que has estat i ningú va detectar que som transparents. Era un hit. I que després va ser una cançó de les més escoltades i que encara vibrem en els directes. Però ningú va pensar. Hi va haver algú que la va sentir quan estàvem abans de mesclar-la, que va dir, uau, però aquesta cançó és un pepino. I jo, bueno, sí, està bé, però ningú, i després... I així ens ha passat sempre. Perquè en aquest disc, perdó Marc, però és que no hi ha singles, a mi això... No, anava a preguntar el mateix, que mola perquè aquest disc, també com l'has fet, tot el disc com li dones la mateixa importància a les cançons, i això mola molt. Sí. Vull dir que ara estàvem pensant com quin és el hit i sí que hi ha cançons que potser m'agraden més que altres, però és una cosa molt clara com potser són transparents que sí que tothom al cap li ve... Sí, també és la manera com el vam estrenar, crec que ha ajudat a que no hi hagués. Vull dir que si tu agafes una cançó i la matxaques molt abans que surti el disc, aquella cançó normalment sempre es dispara més. Sí. Però aquest cop, com que va sortir tot el disc alhora, era com cadascú que escolli una mica la cançó que li agradi. I és guai perquè, o sigui, ara estem en els directes, les estem tocant totes, no hi ha cap... que normalment als discos, quan tens moltes cançons, sempre al cap d'uns quants concerts ja hi ha alguna cançó que dius, aquesta ja no acaba la substituïm per una altra antiga i d'hòstia, de moment jo flipo amb com estan aguantant totes allà en el... Això també deu ser pel procés que ha fet el disc, perquè l'heu parit molt junts, no? L'heu gravat en directe, és normal que tingui com... Sí, és veritat que també té aquesta cosa de que les cançons les vam gravar, tampoc les vam extraproduir massa i encara tenen evolució al directe. Que quan les toquem encara dic, hòstia, la podríem gravar ara un altre cop i tindria un altre approach i molaria. I això és guai, tenir aquesta sensació. També estem fent menys concerts i això fa que també cada concert sigui especial tocar les cançons. No tens la sensació de, bueno, va, anem per feina, ja. Aquesta cançó ja ha passat, que això és algo que m'havia passat a èpoques de tocar i no estar pensant en el que està passant en aquell precís moment. I amb aquest disc tinc aquesta sensació de disfrutar més cada cançó, cada pas, cada part, és com... no sé. Que guai. Sí, és divertit. De fet,
Tu crec que també el vas veure al Festival B, no? O no vas arribar? Sí. Jo vaig veure al Festival B i em va molar molt perquè jo tenia por del pal, hòstia, el petit aquí potser de sobte, com també és un espai, o sigui, un festival que jo abans ja em sento bé i tenim 28 anys i hòstia, potser la gent no connectarà amb el petit i em va sorprendre molt perquè la rebuda va ser molt guai, que hi havia gent bastant més jove que jo, vaig dir, hòstia, que guai que hi hagi un relleu i que la gent segueixi escoltant i no sé com ho vas viure tu, perquè crec que potser et va sorprendre. I estàvem igual que estaves tu, pensant què fotem aquí, però alhora això va passar una mica quan ens ho van dir i després hi va haver com uns dies de reflexió de dir quin significat té això, no? I per mi és un significat molt bo, molt superpositiu, que agafin un artista que té quasi 20 anys, no?, de carrera, vull dir que els meus primers discos són del 2007. Clar. Segurament hi havia gent allà que no havia nascut. Quasi, algun hi hauria. I és algo que mai m'hauria pensat que em passaria això. I és algo que ens està passant, però alhora estem convençuts del que fem, saps? Jo no tinc problemes amb anar a cap lloc a fer el que faig perquè és algo que m'ho sento molt, ho crec perfectament, no tinc cap problema, vaig allà i ho faig, i després hi ha gent que es connectarà més, gent que es connectarà menys, però quan algú fa una cosa autèntica és quasi bé impossible que la gent que està amb les antenes no es connecti. No, 100%. I no ho dic per nosaltres, per mil coses. Vull dir que jo vaig anar en aquest festival i també em vaig connectar coses perquè també anava amb les antenes obertes. No? I és com... és una qüestió d'energia, no? I mola que els festivals arrisquin també en aquest sentit. Què costa? Costa, sí. Costa una mica, i més aquí a Catalunya, que a vegades veus coses que són fotocòpies i sap greu. Sí, és veritat. Però és interessant que passi i s'ha d'aplaudir la gent que ho fa, saps? Que és com, uau, que guai. 100%. Tornant al disc, jo et volia preguntar, perquè a part que el procés com creatiu una mica ha canviat molt, també el fet de que entrés gent a produir-lo, a mixejar-lo, a masteritzar-lo, que potser no eren tant de la família. Com va ser la decisió, per exemple, va ser amb el Paco Logo, que és un productor molt famós, perquè no s'ha produït a Nacho Vegas, Heinz o Enrique Burberry, va produir el Luke Temple, que també és un cantautor britànic de Massachusetts, que no coneixia i la vaig estar escoltant aquests dies i m'ha molat molt. És molt guai. I masteritzat també la Heva Kadri, que és una craca, que sí que ha masteritzat a Björk, Beach House, Slowdive, vull dir, coses molt totxes. Com va ser una mica com aquesta decisió? També una mica de provar coses que no havíem fet i intentar que l'experiència de gravar un disc sigui un aprenentatge també per nosaltres i sigui algo nou, no? Nosaltres, clar, a part dels discos de l'Oril, estem ara gravant molta gent, tots, bàsicament, l'Ildo es dedica a això, el Jordi es dedica a això, jo també, el Dani potser és el que menys, però també té altres... Vull dir que som gent que ens apassiona el fet de gravar discos i de produir altra gent, i aquests són dos productors que sempre hem tingut com el punt de mira. I vam dir, hòstia... I que mai havíeu fet res amb ells? No havíem fet mai res amb cap productor extern, amb l'Aril. Ja no, però em refereixo a altres projectes. No, no els coneixies personalment, el Paco. El Paco ens coneixíem de trobar-nos a un festival, un cop, i xerrar, i després havíem... El Paco és un apassionat de tots els aparells antics de gravació i jo també, llavors sempre que tinc dubtes existencials sobre una taula de so o un gravador de cinta que em falla, el truco a ell i ell sempre és super simpàtic. Estoy en el súper, espera, ahora te llamo. A ver, Joan, ¿qué pasa? Joan, el petit, ¿qué dices? A ver, ¿qué te falla? Super maco, saps? I pensava, hòstia, molaria gravar amb aquest tio perquè ell diu que és el pitjor enginyer del món i a mi em sembla que té molt caràcter el que fa. I jo pensava per aquest disc, dic, hòstia, no sé si vull que soni bé, però que tingui caràcter. Sí, total. I llavors la idea era fer-ho amb un o amb l'altre, en cap cas fer-ho amb els dos alhora. Però hi va haver un moment... Spoiler! Hi va haver un moment que se'm va complicar l'agenda, saps? I dic, no sabia què fer, i els hi vaig dir, tu, doncs que hi fotin els dos, tio. I els hi vaig plantejar, el Luke li va semblar perfecte perquè ell de gravar en plan... Sí, la part més d'enginyer no li mola molt, tampoc, ho fa, però tampoc li apassiona, i més si volíem gravar en directe li semblava que era com masses coses per estar pendent, i el Paco potser li va saber més greu perquè li tenia ganes de produir més, però al final el vam convèncer. I va dir, perquè sois vosotros, i sois majos, perquè si no... I després també va ser realment molt guai que hi fos perquè... O sigui que quan posàvem les preses, les primeres tomes, posava play a la cinta i dic, joder, Paco, esto suena que te cagas, tio. I em va mirar i va dir, normal. És un tio molt divertit. És un personatge de veritat, no? El que diuen és.
Tots dos són uns persons de l'hòstia. I van venir tots dos a Guissona. Tots dos a Guissona, clar, un tio de Massachusetts allà i l'altre que és de Jerez de la Frontera. Clar. Estaven flipant amb el poble, flipant amb l'estudi, flipant amb tot, i va ser uns dies molt divertits. Que guai. El Luc el vaig anar a buscar el dia de Reis. I els meus fills els deia, a mi els Reis m'han portat el Luc Temple. Bon regal de Reis. Sí, va ser molt guai. Ui. I no, gent molt entranyable i molt creativa i que han fet que aquest disc sigui com és, o sigui que superagraïts. Quina guai. passada. I vam aprendre molt. Aprendre que després, el que fem no està tan lluny mai d'on t'emmiralles. Total. I dos, que de vegades ens ho prenem tot massa en sèrio. Que és algo que a mi sempre m'acaba passant. I és com, són molt frescos aquests dos, saps? O sigui, un micro... Està mig bé i... No, de repente ens adonem que a mitja gravació el micro estava apuntant a un lloc i dic, però esto es normal, Paco, i no sé, ¿a ti te suena bien? I dic, pues sí, pues déjalo ahí. Clar. I dic, hòstia, realment. Sí, I el Luc també, era com, tio, això t'agrada? Sí, pues tira, ja està. Sí, aquesta cirurgia a vegades amb la gravació i tal, a vegades potser sí que realment és mega contraproduent, Sí. que és tot tan quirúrgic. Sí, que Bueno, després però jo sí soc és necessari. superbrut gravant Sí, i molta sí. gent em diu, no, sí, és que tu sones molt marrano. I dic, pues jo em penso que ho faig bé. Brutal. Bueno. Jo estava pensant que jo peco d'això en tota la vida. Ja. O sigui, de voler ser perfeccionista. Dono fe. És que no, bueno, no és, com es diu això, no té per què ser contrari a una cosa de l'altra. Vull dir que pots ser perfeccionista i sonar brut. Vull dir que, no sé, està bé barrejar-se amb altra gent per arribar a llocs que potser un mateix no arribaria. I per això crec que ens ha servit molt treballar amb aquests dos productors. 100%. Jo vaig a canviar una mica de tema. No sé si vols fer Sisplau. alguna... Sí? Vale. Jo vaig a menjar Marc. xocolata, ara ja Molt m'estic bé. posant a... Menja. Clar, obro melón. Iglú. O sigui, jo sé que l'iglú era una cosa que des de... No sé si inclús abans que el disc estigués gravat, tu la tenies molt entre cella i cella. En quin moment va aparèixer? Com va ser això? L'iglú va aparèixer en el nostre imaginari fa uns quants anys, perquè a Guissona ens van encomanar de fer un concert dins aquest iglú. Aquest mateix? No, un altre, semblant? però del mateix personatge. Vale, d'en Jordi Enric. En Jordi Enric és aquest artista, que ell diu que no és artista, però és artista. És com el Paco, que diu que no és bon enginyer. I ho és. Bueno, i tu dius que no ets músic. També és veritat. Ah. Potser que m'ho apliqui. Bueno, en tot cas, canviem de tema. No sé, la sensació d'entrar en aquell lloc per mi va ser com, hòstia, això és molt ben parit, I llavors, en aquesta gira, que dèiem, hòstia, què podem fer que no haguem fet, saps? Jo no em veig anant a tocar... Que és una mica també les causes de l'aturada. Va ser com... Vam anar a parar alguns concerts que era... Què estem fent aquí un altre cop? Saps? Tia. Que Catalunya te l'acabes. Sí, que estem fent un altre cop. És com la mateixa sensació. I vaig dir... Hosti, si fem una altra gira presentant aquest disc, no vull repetir cap lloc on hem tocat, ni cap manera. I realment ho hem aconseguit. Ha estat molt complicat i Bank Rover han fet una feina majestuosa i pobres en alguns moments m'han odiat a mort perquè era una mica complicat tot, però realment la sensació després dels concerts per mi era com que aquell concert era únic, no havien fet res mai que s'assemblés a allò i la gent jo crec que també tenia aquesta sensació d'haver vist alguna que bueno, no has vist abans i això ho feia l'Iglú una mica, feia aquesta funció d'entrar a la cova d'algú, saps? Una cova de creació, però tu entraves allà, passava la cosa i després se'n anava i te'n anaves a casa i era com... Una mica flow litúrgic, O sigui, Sí. jo vaig entrar a l'Iglú i vaig pensar, això sembla una congregació d'erilianos. Però és que és així. És que, o sigui, anar a un concert del Petit Acalaril és una rara avis. Tu ets una mica mossèn. No, però no, ara ho dic en sèrio, vull dir, no és una cosa tan normal, saps, que passi això. No. És com ara que toquem el Raz i la gent, sí. I dic, no és normal que un grup com el Petit de Calaril ara un toqui el Raz, Raz. no té cap sentit. No té cap sentit, és una cosa estranya, és únic, això no passarà mai més, Vull dir que té un significat per mi increïble, no? De sorpresa, saps? Encara em sorprèn aquest grup. És algo que està bé i crec que realment quan tu vas a veure un bolo tenir aquesta sensació de dir estic entrant en un lloc on no em pertoca o no hi havia estat,
en realitat tu ets part d'això, Vull dir que tu també n'ets va ser molt partícip. bonic, el dia que vaig venir va ser molt bonic perquè va ser el dia que es va enganxar el globus. Oh, yes! I ho vam una mica arreglar entre tots. La gent el va aguantar i vosaltres veu aguantar. O sigui, clar, durant molta estona jo pensava, pobre Joan, però se sentia molt familiar, llavors no va ser estrany. Només ha passat aquest cop, dels 10. Pues vaig viure... Però va ser molt guai, en realitat, perquè és el que dèiem abans, res és perfecte, no es pot controlar tot, i aquí rau la gràcia de la vida, que la vida és incontrolable, i amb l'art i amb la música és algo que s'està perdent, i a mi m'avorreix com molt, que les coses siguin massa perfectes o massa previsibles. Com unes tendències molt marcades que la gent segueix. I de sobte, quan tu fas coses que no són previsibles, quan fem entre tots, passen coses molt més màgiques i més inolvidables. Jo tinc una pregunta que és ara, quin és el teu barem per decidir quin tipus de concerts vols fer? O no hi ha un barem Sí que hi és. Intentem fer molts menys concerts i intentem prioritzar concerts que no haguem fet abans. Bàsicament aquest és el barem. O sigui, intentar fer coses... Vull dir, a l'Apolo hi hem tocat 6-7 vegades i ens encanta, però vam dir, no podem tornar a fer un altre cop l'Apolo. O al Paral·lel hi hem tocat no sé quants cops, no el podem tornar a fer perquè hem de prioritzar fer coses que no haguem fet. Saps? I de vegades això té danys col·laterals que són tristos, hi ha llocs que em fliparia tornar-hi anar i no hi vas. Com per exemple, ara vam tocar a Guissona i no vam tocar al Teatre de Calaril, que és l'estudi i tot, i era com... I dic, però és que vam tancar la gira aquí fa 4 anys, però és igual, hi ha molta gent que l'últim cop que et va veure és aquest. Hi ha gent, fans o seguidors del grup que et veuen 3 cops en la teva vida. O 2, o 1, o cap. Llavors has d'intentar que almenys els cops que vinguin no tingui la sensació que això ja ho he vist, saps? No sé, és algo que a mi em sembla que vull fer així. Sí, fer com que és tot especial una mica, perquè ara mateix com cada dia és mica el mateix, a vegades tenim la sensació, no? Sentir que fas una cosa especial per tu i per la resta, vull dir, crec que és el que marca la diferència entre una cosa que tu en recordes i una cosa que t'oblides només al sortir. És una llàstima. S'està acabant el disc i sento com una pressió, saps? Ara dic, hòstia, tenim molt poc temps ja, No, sempre ens passa al final, estem acostumats. No passa res. Tu hi ha alguna cosa que vulguis preguntar, Marc? Bueno, jo tinc un meló, però potser... Obre, melons i síndries, sempre ens han agradat. No, és un tema que volia, com també especialment parlar-ho amb tu, perquè a Catalunya sempre es parla molt que des de fa uns anys la música política reivindicativa ha desaparegut, però que realment projectes com el teu són molt més polítics del que pot semblar aparentment, i crec que tota aquesta conversa que estem tenint ja ho demostra una mica per tota la teva idea. Llavors em volia com obrir aquest meló amb tu i com pensar, o sigui, què opines tu sobre, més que el que fas tu, sinó el politicisme a la música actual, que a mi sí realment em preocupa. O sigui, jo estic d'acord que no cal ser anar amb la bandera per darrere, com que jo que sé, Remei o Fades mola molt perquè realment són polítics evidents i mola moltíssim, però també es pot fer política d'altres maneres. Total. Llavors no sé com ho veus tu, com ho reflexiones. Ho veig com ho estàs dient. Jo crec que tothom ha de ser conseqüent amb la seva manera de pensar i la seva manera de fer. I si tu ets autèntic fent això, evidentment allà hi ha una decisió política i vital que és la teva bandera. Llavors no... O sigui, a mi el que em cansa molt d'aquesta societat de vegades és que ara toca dir això i llavors tothom fa això. Ara toca criticar allò, ara tothom critica. Ara toca elevar... I això és molt perillós. Total. Perquè això et desmereix totalment moltes altres causes. Llavors s'ha d'estar obert a que realment tu tens els teus principis i els has de saber portar amb la màxima elegància i amb la màxima complexitat que significa viure en una societat d'avui en dia, que és superdifícil, no? Tots anem als mateixos supermercats, a les mateixes gasolineres, i en cada petit acte, no? Si tu tries aquesta avellana o ametlla o aquest pa o... Totalment. És una tria que ja és política i d'això ens formem, no? I ens construïm com a persones i com a comunitat, que és bàsicament la solució de tots els problemes estan com construïm una comunitat. Totalment. Que sigui sòlida i ètica, amb tot, amb la política, amb la música, amb el menjar, amb l'habitatge. I l'única manera és entre nosaltres, no?
I ja per tancar una mica, ara que dius això Perquè aquest tema seria llarg, comunitat i família, és que jo una de les preguntes que tenia anotada és que a mi em costa molt saber a quin gènere sona un disc o posar etiquetes, Jo però dic realment... que ja m'és igual, vull dir, és que ja estic fart de les etiquetes, una puta merda. És fort, perquè a mi... És cert. És una merda. Per aquest disc, jo a l'haver-lo escoltat unes quantes vegades i haver mirat els visualizers i tal, i el disseny de la portada, les fotos que heu triat, per mi em venia al cap que és un disc familiar, o sigui, que és un disc que fa comunitat. I ara comentaves tot això de la comunitat i pensava, és que per mi aquest disc té una aura que és 100% de... El Petit de Calarir vol ser comunitat, o sigui, ell ho és amb la gent amb qui treballa, però també dona això. Que guai. Tu pensaves en això? No hi pensava, però m'encaixa perfectament, perquè és el que dèiem ara una mica, que intentar quan tu fas una cosa fer-la des de la teva profunditat, no? De sentir-te còmode. I per exemple, els visualizers aquests, no? Que són tot de cares de persones... I un gatet i un gosset molt monos. Exacte. Vull dir, és com... és la gent que és la nostra família, saps? És la nostra família i els nostres escoltadors, i això té un preu per nosaltres, és el més important, no? I sí que és veritat que sento sempre que el Petit de Calaril, i l'incano a la primera pregunta, jo potser faig la cançó i la primera idea, la melodia, no sé, la llavor, però després la construcció, més enllà del grup, és una construcció de comunitària, no? I si anéssim als concerts i no hi hagués ningú no tindria cap sentit. Per tant, aquest acte comunitari és com total, o sigui que em sento com molt afortunat i molt agraït de que ho hagis captat així. És que 100%, perquè a més pensava que tenia el vinil a casa i no el tinc encara. Hòstia, jo us he portat bosses però no us he portat discos. No t'amoïnis, anirem a ultralocal. Anirem a ultralocal. Sí, aneu a ultralocal, que el de la Rosalia no hi és, però el nostre sí. I l'altre dia hi vaig anar i estava al costat del meu, em va fer molta il·lu. Brutal. I clar, em va flipar això, no? Que el disseny fos ben bé un escriptori, no? Amb fotos. És una foto de la taula. I amb les coses que conformen el grup. I vaig pensar, és que és preciós i és superxulo que s'hagi triat això i casa perfectament amb tots els visualizers de les cares de la gent i com aquest univers de família. Així que res, gràcies per venir, Joan. No, espera, puc fer una última? Digues, claro. Que és que no l'hem feta i crec que avui que és primer capítol de la temporada. Sempre ens patem, tenim normes que ens patem. A veure... Si Aril fos un esmorzar, quin esmorzar seria? Seria aquest. Amb oli, avellanes, ametlles i un tros de xocolata. Tots els seus discos serien aquest esmorzar, realment. Però potser seria sota un ametller així amb boira a les 7 del matí, mirant com surt el sol. Que aquesta és una altra pregunta clàssica que sempre ens la patem, que és que aquest disc, en quina circumstància, no és millor escoltar-lo? Jo crec que és un disc molt de matí, Sí, és un disc de matí, jo també ho penso. I a l'aire lliure 100%. L'aire lliure 100%. Sí, natura. Que guai, molt bé. Bueno, gràcies per ser part de la família. Ens ho hem passat molt bé. Bueno, parlo pels dos, però... Sí, super. Ens ho hem passat superbé. Moltes gràcies per venir, Joan. A vosaltres, i merci, endavant i força amb el que feu, Moltes gràcies. Que no se m'oblidi donar les gràcies al Bartu, al José Luis i al Xavi, que ens han fet la realització i la gravació d'aquest podcast. 3 de 3. I res, a totes vosaltres que ens escolteu, doncs esmorzeu molt bé. Fins la propera. S'acaba, tot s'acaba.